Bé, com totes les coses que parlem de memòria, és una cosa que ho vas fent durant tota la teva vida i ho continues i ho continuaràs fent. En aquest llibre hi ha parts que sorgeixen fa molt de temps en forma d'articles o de textos variats, però que en un moment donat, l'any passat, el mes de juny, quan em van convidar a les lliçons de la càtedra de la UDG, em vaig veure obligat a refondre-ho per aquell dia i després l'he ampliat perquè allò eren 60 pàgines i això ja són 120, ho he ampliat i ha acabat conformant aquesta mena de llibre de records. Jo per mi, esclar, va ser el primer gran xoc professional, entre cometes, de la meva vida, perquè vaig entrar a estudiar una professió que en aquell moment s'estava desfent. Després de 500 anys d'impremta, tècnicament doncs, es havia continuat sense grans canvis, de cop i volta tot començava a canviar. Això era l'any 73, 74, inclús abans de l'aparició dels ordinadors ja havia començat a canviar, fins a tal punt que allò que havíem començat a estudiar, doncs, un dia per l'altre doncs, ens van canviar tot i van començar a fer altres coses. No? Això és com si un arquitecte a mitja carrera li diuen no, ara ja no farem més cases, ara farem una altra cosa. Per mi va ser un xoc, evidentment. Clar, jo parteixo de una visió de la impremta com un lloc de trobada de molta gent diferent que es troben en allà com avui en dia es poden trobar en un gabinet d'arquitectes o d'advocats o una altra cosa. Era un lloc important perquè en allà s'hi cobia tot, però de cop i volta tot això es va desfent fins a convertir-se simplement a ser uns senyors que fan anar la manivela de la màquina i prou. Quan en fotografia es parla de quantitat de fotografies és molt relatiu tot. Però vaja, aquestes 29.000 que tu dius aquí, 29.000 negatius, ja ara potser són uns quants més perquè hi va haver una donació posterior que no està catalogada i que potser doncs, engruixirà aquesta part analògica de la fotografia. Llavors jo conservo un arxiu particular d'unes 200.000 fotografies digitals o digitalitzades, ja siguin de tema documental o fotos familiars inclús, que he anat conservant i que he anat arxivant, i arxivant vol dir que he anat catalogant, per tant no és que estiguin amb un disc dur i punt, sinó que estan catalogades i te'ls puc trobar fàcilment. I mira, això té la seva importància, suposo, mentre puguem conservar-ho. Amb les fotografies passa una cosa paradoxal, i és que moltes vegades les fotografies acaben tenint una importància que tu no li dones a l'hora de fer-los. I probablement aquelles fotografies que tu no guardaries són les que tenen un interès, i al revés, aquelles que tu creus que estan millor, doncs resulta que aquelles no tenen un interès general. No? Primer perquè de petit vaig tenir un gran èxit familiar fent fotos familiars i era l'expert de la família de fer fotos i per tant això em va animar a anar per aquest camí. I després vaig continuar primer treballant per un altre fotògraf, en Sebastià Martí, a la Cort Reial, i després durant un temps jo sol, primer a Salt i després de freelance, diguem-ne,
però va durar relativament poc. Jo de fotògraf com a fotògraf professional, vaig fer-ho durant uns 7 o 8 anys. I després ho vaig deixar i ho vaig deixar com a fotògraf professional, però vaig continuar fent fotos que em servien a mi per a altres propòsits. Jo vaig començar a oferir serveis d'edició, entre altres coses perquè en aquell moment a la ciutat de Girona no hi havia cap altre editor i tant autors com temes gironins s'havien de publicar fora, i això sempre és complicat. I l'objectiu era aquest, donar veu a autors i a temes gironins. Amb això vam començar una col·lecció amb la Fundació Balbi, que es deia Biblioteca Balbi, també amb aquest objectiu, i vam arribar a publicar uns 700 títols aproximadament. Jo tenia molt clar que en el meu allò de què ponen en el DNI, allò professió, doncs en allà hi posava impressor. Però això va quedar escombrat perquè ja no era impressor, sinó que era una altra cosa, i aquesta cosa no la vaig saber definir. Durant un temps la vaig definir com a editor, perquè això més o menys doncs, em lligava amb les coses que feia, però després hi vaig afegir editor, escriptor, fotògraf, no perquè em consideri les tres coses, sinó perquè això m'ajuda a dibuixar el mapa d'allà on soc, diguem-ne. No és que em consideri escriptor, sinó que ni fotògraf ni editor, però en el mig d'aquest triangle, més o menys, és el que he anat fent durant tota la meva vida. Si trobés una paraula que ho definís, no tinguis por que la utilitzaria, però encara no l'he trobat.